us agraïm que hagueu vingut. Ostres, t'has fixat? Mira si hi ha gent. Quasi no arriba a veure els que hi ha al final. Ah, no quedaria gens belló que diuen. Passeu, passeu, que al final hi ha lloc. Mira, i a la primera fila també hi ha gent. Com ho heu fet per arribar fins aquí? Corriendo. Segur que al final... Segur que han anat tots... Segur que han dormit al costat de l'entrada com si fos un concert a Lady Gaga. I anem amb dit i quan han obert les portes semblaven les rebaixes del Corte Inglés. Bé, sí, com si us agraïm molt la vostra assistència. I no patiu pel fred, perquè en aquest gimnàs sempre ens acabem fregint com pollastres. Bé, anem per feina i presentem ja el concert de Nadal, que des d'aquí ja puc veure com la gent està impacient. I sense entretenir-nos massa més, deixarem que cada curs faci la seva presentació, que nosaltres hem xerrat massa. Una vegada més, gràcies i bon Nadal! Bon dia! Som els nens i nenes de quart i us volem presentar la nostra actuació. Per començar, us cantarem una cançó que es diu A l'àngel i els pastorets. I després una nadala en anglès que es diu The 12 Days of Christmas. I per acabar, us recitarem un poema que es diu Hivern de la Lola Casas. Esperem que us agradi. Pastorets a la muntanya, que viviu amb gran
els nens i nenes de segon. A continuació recitarem el poema Silenci d'hivern. Una part estarà interpretada també en llenguatge de signes. Després us cantarem la Nadala, només falta una nit per ser el dia de Nadal. És molt especial per vosaltres, perquè està composada per Carme Mori i Àngel Valverde, que són els pares d'en Pau, un company de segona. Finalment cantarem I Am Little Star, una cançó divertida en anglès sobre la decoració de l'arbre de Nadal. I us desitgem que gaudiu amb nosaltres. Silenci d'hivern, silenci glaçat, el sol es retira vençut i cansat.
poema fet per la Clàudia Bauer, que es diu Poema hivernal. I després cantarem Vici Nadala, que és una cançó que hem escrit entre tots, i White Winter, himne de Fleet Fox. Bones festes i bon Nadal! L'hivern arriba i no canvia, amb una manta ben gran intento escalfar. Prenem pau i jo m'animo, l'imatge de l'estiu ha marxat i ara només en Déu puc pensar. Surto a esquiar, un passo genial, si no vas en compte amb el gel relliscaràs i un bon cop et donaràs. La llum del sol em dóna vida, el paisatge m'anima. Quan la dolça melodia del bosc, ara es comença a fer fos. L'aire
ens hem inventat de Nadal. També us cantarem la cançó de Rudolf i la de la nit de matina. Que disfruteu! Som els nens i nenes de 5è i us recitarem el poema de l'aigua va caient. Seguidament us recitarem el poema del Camell d'Orient de Manel. I per últim cantarem Last Christmas, a la versió de Taylor Swift. I l'aigua va caient, pluja, vent, clima d'hivern. No veiem de nit la lluna, no veiem la llum dels estels. Hi ha foscor total al cel, i l'aigua va caient. Mirem la vella casa, que potser hi ha un llaç de plata, els torrons de la safata i l'aigua va caient. Encenem la llar de foc, ensumem resina i foc. Atirem la soca en flama i l'aigua va caient. Torrem amb calma el pa i el sopem amb bones viandes. A la son després ens vens i l'aigua va caient. Des del mal primer raig tinc el cos gelat.
Tinc la por als ulls, m'aixeca el propi espant. He somiat i he passat la nit sencera al ras, sense ensenyat el foc, ni haver, ni llaç, ni pa, ni viandes, ni flors, ni safates, ni llit, ni res. L'aigua va caient. Pluja, vent, clima d'hivern. La gent dels
tot seguit us anunciarem l'ordre de les actuacions. En primer lloc, us recitarem el poema Ja arriba l'hivern de l'autor Saúl Avellaneda Martí. I a continuació us cantarem una cançó titulada Sant Josep fa bugada. Per acabar, us cantarem la cançó Jingle Bell Rock. Esperem que us agradi. Benvolgudes famílies, bona tarda i bones vigílies. Abans de començar, ens volem presentar. Som els presentadors oficials d'aquests concerts dels Nadals. Oficials? Sí, des d'aquest matí.
Però és que aquesta tarda repetiu no heu de patir, doncs els meus companys no us deixaran dormir. A qui se li ha hagut cantar després de dinar, si tens molts números de no despertar? Però no us preocupeu, perquè us podem assegurar que aquesta tarda és per aprofitar. Però com ho fem? Alliberant una mica la ment. I no penseu coses rares, que us veu a les cares. Teniu ganes que comencem? Tu, presenta el concert, que la gent badalla, perquè tu no calles. Val, però ara què dic? Doncs bon Nadal!
a verdade.